situació és que l'empresa ha anunciat l'acomiadament de 1.700 treballadors i això és el que hi ha, i nosaltres el que estem plantejant és el rebuig d'aquesta mesura i el parlar del futur d'aquesta empresa. És anar donant llargues, dient que s'ho mirarà amb lupa, però tampoc és una solució que ens satisfagui perquè no està aportant pràcticament res en aquest procés de moment. Doncs a veure si se soluciona una mica, no? Perquè no ens diuen res i estem així a la mar Serna, és que res. Cada any ha ido subvencionando, dio un dinero para hacerse una furgoneta, al final se ha ido a Tánger. Ese dinero, ¿dónde está? Ni tenemos producto, ni tenemos dinero, ni tenemos nada. Entonces queremos saber què va passar con el futuro de todos los trabajadores. L'empresa no ens acaba de dir res. Ens tenen que volen fer fora 1.680 persones, però encara no diuen res.